La trobada d'avui he intentat compartir amb vosaltres les reflexions d'Arendt sobre la violència amb una línia molt concreta que té a veure amb el seu plantejament sempre respecte a la situació que està vivint, per tant, amb una idea de ser responsables i de fer-se càrrec del món. He fet un resum, diguem, del seu plantejament del concepte de poder, comparat amb el de violència, i aquí he intentat subratllar les connexions entre la reflexió d'Arendt sobre la violència i les de Walter Benjamin, sobretot els aspectes que tenen a veure amb considerar la violència com un mitjà per obtenir un resultat o un objectiu i, en canvi, la idea de la política com un àmbit en el qual no hi ha mitjans, sinó que hi ha només finalitats. En realitat, una finalitat, que és la que de viure junts compartint discursos, decisions i promeses. En aquest sentit, he també recordat que per Arendt és fonamental elaborar un nou concepte de poder, un concepte que es contraposa a la tradició filosòfica i política occidental, perquè les categories d'aquesta filosofia política no van ser capaços d'entendre i anticipar els drames del segle XX. El seu nou concepte de poder és una idea de poder que va lligat a la potencialitat i, per tant, és el contrari de la violència. Tot i que, i aquest és l'aspecte que volia subratllar avui, Arendt es planteja uns moments en els quals el recurs a la violència és necessari per una qüestió de legítima defensa i també per anticipar una dimensió política o inclús per entrar en un context que, segons el que diu el filòsof Roberto Espósito, es pot considerar impolític. O sigui, una forma d'actuar, de resistir i actuar quan les condicions polítiques són molt crítiques i quan és impossible recórrer a una mena de poder tal com el plantejava Arendt. Per tant, ella, en diferents punts de la seva obra, com has escrit d'Aufbau, on Violence o en Between Past and Future, ens recorda com hi ha moments en els quals la violència, el recurs a la violència és necessari per un tipus d'acció que no és polític, ma impolític.